Saltés-la l'estimava i hagués pogut fer-ho amb les seves pròpies mans. Des que vos era la seva estimada, aquell lloc no és la comoditat. Senyora, però com podríem fer-ho? Quina és la solució? Mireu, fins enrere vaig viatjar per les aigües de la Mediterrània fins a uns països fantàstics. Gent, forta i sàvia que adorava el màgic Déu. I digui o digui, el fan transeta com guanyava les forces salvatges de la natura i com dominava l'aigua incontrolada del Nil. Excavaven uns canals que proporcionaven regadiu i convertien el desert en terres molt fèrtils. Quina meravella, senyora. Però vols estar en tots aquests llocs? Sí, m'han transmès la seva màgia i la seva saviesa. I què necessitem per fer això? Molta força per cavar les terres i fer-hi canals. Senyora, conec qui pot fer-ho. Un del sol? Sí, en un lloc anomenat la Pilastra hi ha una casa des de Cal Xerrat, on hi habita un ésser amb una gran estatura i amb molta força. Té uns cabells ufanosos i tothom li diu el pelut de la Pilastra. Senyora, cavaller, el cel no es troba a la Pilastra.